Doncs jo no sé si vostès ho han sentit. Aquí a l'estadi, Àngel, el que s'ha sentit és una xiulada monumental. Xiulada forta i dedicada a algú més que altre, sí, certament. Doncs segurament, sí. Declaracions com les de la presidenta de la Comunitat de Madrid, Esperanza Aguirre, han fet que avui aquesta xiulada, que ja es preveia, hagi estat fins i tot més forta del que podíem esperar. Ja s'han acabat aquests 27 segons tan esperats, tot i que t'he de dir la veritat, a mi el que realment m'interessa són els 90 minuts que venen. 90 o més, perquè últimament, Àngel, ens estem començant a acostumar a pròrrogues i fins i tot tantes a penals. I que el seguidor culer s'acostuma a veure un Atleti de Bilbao potent, fort, que no hi ha les distàncies, les diferències que hi havia a la final de la Copa del 2009, que avui l'Atleti Club és un millor equip que aleshores i que el Barça haurà de fer un molt bon partit per imposar-se. Les confidències entre el president de la Generalitat, Artur Mas, i el president del Barça, Sandro Rossell, al seu costat, l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, els capitans Iraola